Alguna vegada heu sentit que el món que vos envolta està canviant molt ràpidament? Avui vull compartir-vos com, junts, podem impulsar la vostra empresa cap a nous horitzons. Hola, soc Josep Betmar de la nave Nodriza. Des del nostre estudi entenem quins són els reptes de les empreses mallorquines com la teva. Els temps estan canviant. Vivim en un nou context global de mercat. La competència s'intensifica. Noves empreses estan sorgint. Clarament, la batalla ha canviat. ¿Vos sona d'alguna cosa la empresa mallorquina Hipermercados Modelo? No, veritat. Aquesta empresa, líder en el seu segment, molt estimada per la comunitat, va tindre una fallida degut a la mala gestió financera, a una nul·la estratègia de màrqueting i comunicació, una empresa que no se va saber adaptar als nous temps. Per altre costat tenim Camper, una empresa familiar mallorquina que sí ha sabut adaptar-se als nous temps. Innovació constant en producte, tecnologia, materials, una estratègia sòlida en màrqueting i comunicació i una molt bona gestió financera. Una empresa local que, com sabeu tots, és líder també a nivell global en el mercat del calçat. A la nave Nodriza oferim solucions personalitzades per impulsar la teva empresa familiar. Volem potenciar lo autèntic, d'on sou, d'on veniu. Sabem que teniu un bon producte validat per anys de confiança dels vostres consumidors. La nostra estratègia no només preserva la vostra essència familiar, també assegura que la vostra empresa prosperi en aquest nou entorn empresarial. Imagineu liderar el mercat local? Deixar de costat o fer una mala estratègia de màrqueting pot significar a mig plaç una pèrdua de mercat o ser irrellevants en el futur. Aquí és on entra en joc la nave Nodriza per evitar aquest destí. Nosaltres ajudem a empreses com la teva a que no quedin fora del mercat, modernitzant les seves estratègies de màrqueting, actualitzant els seus processos i connectant amb les noves generacions. Entenem que pogués tindre dubtes. Alguns podran pensar que aquest canvi és molt arriscat, però nosaltres estem aquí per abordar aquestes preocupacions. La nostra idea és acompanyar-te en aquest camí, en aquest canvi, en aquesta transició cap a l'èxit. A més, per estar veient aquest vídeo i perquè estigues convençut que podem treballar junts, volem oferir-te un estudi de màrqueting i comunicació completament gratuït del teu negoci. Ara és el moment d'actuar. Ens agradaria saber més de la teva empresa. Si desitgeu impulsar la vostra empresa i assegurar un creixement continu, contacteu avui mateix amb la nave Nodriza. Però no espereu massa. L'oportunitat per impulsar la vostra empresa cap a noves altures és ara. La nave Nodriza treballa amb un nombre limitat d'empreses per assegurar que les acompanyem de la millor manera. Esperam que sigueu una d'aquestes empreses a les que posem en òrbita. En resum, a la nave Nodriza entenem els reptes únics que enfronten les empreses mallorquines. Per això, oferim solucions provades que impulsen, revitalitzen i asseguren l'èxit continu. Gràcies per considerar la nave Nodriza com el vostre aliat estratègic. Estem aquí per ajudar-vos a escriure el següent capítol d'èxit de la vostra empresa. Fins aviat.